Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb el David, estudiant del grau d'Humanitats. David, en què consisteix aquest grau? Hola, doncs mira, el grau d'Humanitats consisteix en fer una carrera acadèmica en coneixements interdisciplinaris. O sigui, això vol dir que tenim un grau a Humanitats que pots aprendre tant d'art, de literatura, de comunicació audiovisual, també pots fer, bueno, endinsar-te al món del teatre, de la geografia, de la història. És una mica un poti-poti de tot en el qual pues, fas un coneixement propi amb tot. I hi ha itineraris a escollir? Pròpiament dit, no hi ha itineraris, però sí que pots, a partir de tercer, agafar una ramificació de les assignatures. No has d'agafar estrictament una de cada ramificació, pots agafar d'unes quantes, però l'interessant és que tens l'opció de fer un minor agafant assignatures d'altres graus. Per exemple, pots fer un minor en cultura clàssica, pots fer un minor en literatura francesa, en diferents àmbits. I a la Facultat de Filosofia i Lletres hi ha altres activitats a fer a part del grau? Sí, per sort de la Facultat de Filosofia i Lletres tenim un gran ventall d'activitats que fer i sobretot a partir del segon semestre, quart semestre, el que fan són activitats mensuals en les quals un dia a la setmana es fa una conferència, doncs, per exemple, de cinema o de literatura, depenent doncs, molt del que sigui aquest any que va canviant cada curs. Perfecte, moltes gràcies. A tu, vagi bé. Adéu.